Les fonts del dret mercantil no són només la Constitució de la que acabem de parlar, sinó que, a més, són tot un recull de normes jurídiques que regulen el dret empresarial. És a dir, per resoldre els casos, per resoldre les situacions, anem a les lleis, a les normes jurídiques escrites, a les normes de comportament en aquest marc tan especial de l'empresa. Bé, les fonts del dret mercantil són, evidentment, la llei, i dintre de la llei, la Constitució, la primera, i tot el recull de lleis, moltíssimes, inabastables, començant pel propi Codi de Comerç. Es diu així, Codi de Comerç, i és de l'any 1885. Ha patit reformes, però, evidentment, està una mica caducat. De totes maneres, està acompanyat de moltes lleis especials, lleis de societats anònimes, la llei de defensa dels drets de la competència, la llei de la marca, etc. És a dir, totes aquestes lleis són la primera gran font del dret, la llei, en mayúscules, com a norma jurídica escrita. Però per sota d'elles, en el dret mercantil, es dona total importància al que s'anomenen usos de comerç. Què vol dir? Que en el món del dret mercantil és més important la pràctica del que passa en els mercats, l'hàbit de relacionar-se entre comerciants i empresaris, que la pròpia norma escrita. No vol dir que no tinguem que escoltar les lleis. Evidentment, hi ha moltes lleis que no les podem eludir i que les hem de complir necessàriament. Però, si en un determinat mercat o en una determinada plaça hi ha un costum jurídic, és a dir, hi ha una voluntat popular, ciutadana, de regular una qüestió d'una determinada matèria, allò serà font de dret i allò tindrà tanta importància com ho té la llei. És la primera, però no hem d'oblidar aquesta segona. Dintre d'aquests usos de comerç, un exemple clar el veureu en, per exemple, un percentatge de participació en una compra-venta. Quan es fa una compra-venta d'una finca i l'intermediari cobra un 3%. No hi ha cap norma que digui que ha de cobrar un 3%. Però en la plaça de Mataró, en la plaça de Barcelona, en la plaça d'Argentona, en aquest mercat, aquest és el costum. I això ho diran la gent que intervé en el mercat, el gremi, les diferents transaccions i segurament molta jurisprudència. I per això tindrà aquesta pràctica, que no està escrita, tindrà un valor de norma jurídica, de llei, de font de dret. En tercer lloc, també, s'ha de tenir en compte tot el que seria la jurisprudència. Què és? Doncs la jurisprudència són les decisions que prenen els tribunals. I aquí dir-vos que heu de tenir molt en compte que el dret mercantil, com que és un dret especial que regula aquest sector de l'empresa, del comerç, té uns tribunals especials, uns tribunals mercantils. I té uns tribunals suprems amb unes sales especials que només veuen assumptes mercantils. Doncs bé, aquestes decisions reiterades s'han de tenir en compte a l'hora d'interpretar les lleis. No és que siguin llei directament aplicable, però sí que les hem de tenir molt en compte a l'hora d'interpretar-les. I, evidentment, com no, i en darrer terme, la doctrina. És a dir, els llibres, els manuals, els comentaris, les intervencions, els congressos, les tesis doctorals, tot això, evidentment, també ajuda a situar o a posicionar conflictes en aquest àmbit empresarial.